4.000 famílies sense treball. On estan els actors valencians? Radio Televisió Valenciana és per llei un servei essencial, un servei públic al qual se li encomana la difusió i protecció de la llengua dels valencians i de la identitat pròpia. Una radiotelevisió valenciana que hauria de ser la garant dels drets dels ciutadans a rebre una informació objectiva, veraç i imparcial. Una eina de vertebració del país, de participació democràtica i l'encarregada d'impulsar el sector audiovisual valencià. Els valencians tenim una llengua pròpia, però tots sabem que una llengua que no té presència als mitjans de comunicació és una llengua condemnada a una mort lenta. Els valencians clar que sí, tenim dret a una radiotelevisió valenciana pública, valenciana, en valencià i de qualitat, que siga eina de vertebració del país i de participació democràtica. Canal 9! No es tanca! Canal 9! No es tanca! Canal 9! No es tanca! Canal 9! Esa televisió valenciana, esa ràdio és possible. La societat valenciana reclama una ràdio i una televisió pública en valencià i de qualitat. Són altres els que l'han pervertit, els objectius de radiotelevisió valenciana, i l'han convertida en una eina de manipulació i propaganda. Obre divisió! Obre divisió! Obre divisió! Obre divisió! Obre divisió! Són altres els que l'han dut a la ruïna, a la radiotelevisió pública valenciana, amb una gestió nefasta, i els que han buscat el benefici propi en lloc del benefici social. Ara volen tancar radiotelevisió valenciana els mateixos que l'han dut a la desfeta econòmica i al descrèdit social. Canal 9! No es tanca! Canal 9! No es tanca! Canal 9! No es tanca! No vol tornar al passat. Esta tele, esta radiotelevisió pública valenciana no vol tornar al passat. No vol ser la radiotelevisió valenciana que ha estat manipulada. Reclamem una televisió per al futur. Volem ser el futur. Volem ser l'espill on es puguen mirar els valencians i valencianes. I per això hem eixit al carrer, per a dir ben fort que radiotelevisió valenciana és nostra i la volem nostra.
Moltes gràcies, amics i amigues. Vull demanar un segon, perquè com a president del Sindicat d'Actors i Actrius Professionals Valencians, vull enviar un fort abraç a tots els meus companys que fan teatre, dansa, que fan doblatge, perquè ho estan passant molt malament per culpa de les mesures del govern valencià. No tenim moltes oportunitats i volia aprofitar-la. Moltes gràcies. Gràcies per estar aquí. Gràcies per estar aquí. Gràcies, valencians i valencianes. Molt bé.